Aquí hi ha poemes de totes les èpoques, no? O sigui, tant és per les guerres com per les deportacions, com per tots els conflictes que hi ha hagut sempre. La gent s'ha sentit fora de casa, s'ha sentit sol i s'ha sentit abandonada. Lema una mica per això, perquè han sigut anys en què ens hem adonat una mica de la fragilitat personal, de fins a quin punt són poca cosa, no? Fins a quin punt són vulnerables. Noms variats de la poesia catalana com Miquel Martí i Pol, Josefa Contijoc, Joan Margarit o Roc Casagran s'entrellacen amb l'aportació forània d'Emily Dickinson, Nikita Stonescu o Leopoldo María Panero, entre d'altres. Fins a 19 poemes s'articulen en un espectacle que dura menys d'una hora però que quan enceta no s'atura en cap moment. Procurem fer-los tots d'una tirada amb la música del Miquel Jordà, que ho acompanya perfectament, i a mi em sembla que és en aquest tipus de recitals se sol fer poema, pausa. Aquí també anem parant entre poema i poema, però la música no para mai. Temps fràgils va néixer al Festival de Poesia de Manresa, tocats de lletra, i està format per una sèrie de versos d'autors de tota època i latitud, on s'aborda sense embuts la vulnerabilitat humana, un element recurrent a la història de la literatura que en els darrers temps ha esdevingut encara més cabdal. La veu de Jordi Buixaderes i la interpretació multiinstrumental del músic Miquel Jordà conflueixen en un viatge que du l'espectador a una experiència reflexiva. Ni en la solitud, no creguis mai que estàs sol del tot. T'acompanya, com ombres pressentides, mots, imatges, records, potser un tren de somrís.